L'any 1992 jo havia decidit que volia estudiar fora de Mallorca. Gràcies a una professora vaig triar la vila universitària per jo conviure, ja que anava fora de Mallorca, doncs un lloc on ja tenir un lloguer d'un apartament i viure. Vaig fer totes les gestions per telèfon i a l'agost de 1992, no sé dir-te si era el 3 d'agost o el 10, però a principis d'agost, jo vaig arribar a Plaça Catalunya, venia de l'aeroport, i vaig trucar des d'una cabina, quan abans hi havia cabines, de Plaça Catalunya vaig trucar a la vila universitària per saber què havia de fer i com s'arribava a la vila universitària. Per la meva sorpresa em varen dir que no podia encara ocupar el meu apartament, que tenia ja assignat i tot, perquè hi havia un problema amb el que havia estat allà als Paralímpics residint i abans o paral·lelament havien estat també la policia de les Olimpíades, havien estat a un congrés de policies. Quan finalment vaig poder anar a la vila, que jo ja frissava, perquè mentrestant jo anava a classe des de Barcelona a la Universitat Autònoma cada dia i era un lío. Hi havia uns estudiants que eren bascofrancesos, que tenien idees, certa simpatia pel moviment d'ETA, hi havia de tot a la vila universitària. La veritat és que la gent allà anava cada una en les seves històries, perquè també n'hi havia de religions diferents, de països diferents, i en concret aquests varen fer una pintada que posava Gora ETA a la piscina. Jo no era conscient del que jo volia dir i jo vaig agafar també l'esprai i vaig posar Visca Mallorca en lletra de nena i em vaig quedar tan ample. Mira, jo trobava a faltar Mallorca i per mi allò era molt maco. El dia següent, la secretaria de la vila, que em coneixien perfectament i sabien que era l'única mallorquina que estava passant l'estiu allà, em varen demanar que anés al despatx i em varen dir: Roser, sabent que és tu, gairebé rient, perquè la veritat és que entre Gora ETA i Visca Mallorca en lletra lligada tenia la seva gràcia i ens varen fer treballar com treball així, esborrar-ho i de més. Era molt divertit que varen residir allà també a la vila universitària. Tenien un xiringo de Mossos d'Esquadra. Eren Mossos d'Esquadra que estaven estudiant i que estaven allà una mica per posar l'ordre. Era com l'oficina del xèrif, però eren joves i eren estudiants. I llavors ens trobaven que ells eren els que ens posaven una mica en ordre, però també a vegades reien perquè les noies jovenetes anaven a veure els supercatxes dels Mossos d'Esquadra que feien esport i eren molt monos i anaven amb uniforme, que això també era un punt. Després també hi havia tota la infraestructura pròpia de la vila, que si la bugaderia, que si el supermercat, que varen anar esglaonadament arribant. Primer no hi havia bugaderia i la gent rentava mà i tot era un lío. Varen obrir la bugaderia, després no hi havia supermercat, varen posar un mini xiringo de supermercat que era gairebé com una cosa, com un mercat medieval, perquè hi havia 4 caixes i et cobraven en efectiu i apuntant amb un boli. I de mica en mica les infraestructures varen anar millorant i varen anar-se ampliant. Els mateixos del supermercat eren els del bar, després varen obrir un altre bar. Totes aquestes novetats a nosaltres ens tenien totalment entretinguts, perquè era, mira, ara ja podem comprar fruita fresca a la vila. Potser era mig any després d'haver entrat a viure, o un any, o coses que eren necessàries i que les anàvem demanant. Llavors hi havia una actitud molt de nosaltres anàvem demanant i la vila universitària quan podia ho solucionava. I ja vàrem aprendre també que viure fora de casa en un lloc així que estava començant havia estat també una experiència de comprendre que les coses no es gestionen soles, que cal una organització. I aquesta organització ens varen fer molt partíceps. El que era la secretaria de la vila ens preguntava molt la nostra opinió, ens ensenyaven a conviure i també ens paraven als peus quan allò era...
Gran experiència va ser en unes quantes ocasions, doncs, guerres d'aquestes com la d'Afganistan, però la primera, la que ens va coincidir que vivíem a la vila, que la gent va fer manifestacions i cridaven i feien cacerolades i de més, però tenia la seva gràcia perquè, clar, era una mini població en la que ens estàvem manifestant contra nosaltres mateixos. Vull dir, si estaves allà fent soroll, molestaves el veí de davant. La meva parella i jo vivim a la vila, ell viu a la vila perquè és un dels treballadors de la llibreria de la vila, que eren els de Quiosquero de la Facultat de Periodisme, i jo estic allà doncs, estudiant, i ens anem a viure. Jo vivia a un apartament compartit amb 5 noies i ell vivia a un apartament compartit amb 2 o 3 d'allà de la llibreria. Doncs en un moment donat decidim viure junts, decidim tenir un fill, varen trigar un temps, i quan tenim el fill doncs va ser una experiència per nosaltres, evidentment, molt especial i molt maca, però també dintre de la dinàmica de la vila va ser especial. Jo recordo que a secretaria em preguntaven: necessites alguna cosa que podem fer? I era un pis, un apartament de 2, doncs que era gairebé un sol espai, i teníem allà aquell nadó i plorava a les nits i vàrem estar molt bé fins que se'ns va quedar l'espai petit. Llavors, clar, nosaltres vàrem anar a viure amb aquella criatura allà en un moment que no hi havia ningú que tingués fills, que hagués tingut un fill allà, però sí hi havia professors i gent que estudiava el doctorat, sobretot els que venien d'altres continents, que venien amb la dona i els fills quan en tenien. Jo havia estat treballant de cangur, era una de les feinetes que feia a la pròpia vila per un parell de famílies, i en concret eren uns que eren argentins i uns altres que eren russos, que tenien criatures de 4 o 5 anys que voltaven per allà per la vila. És cert que en aquella època la vila no estava gens adaptada perquè hi hagués nens, no hi havia pensat cap activitat, no sé si ara ja ho veu, no hi havia un parc, no hi havia per jugar, però els nens s'ho passaven teta, no tenien cap problema. Llavors sí que hi havia ja per part meva una experiència de que hi haguessin nens allà a la vila, però no hi havia hagut cap nadó. Va ser Baby Vila, i me'n recordo que vàrem fer un reportatge a la revista de la vila i vàrem entre tots descobrir que era doncs, que hi hagués un nadó per allà, sobretot una mare doncs, donant-li el pit, canviant-li els bolquers en un banc perquè el nen doncs, estava jugant allà, i la veritat és que a banda de que és inoblidable i molt maco, també va ser com una nova etapa per la vila universitària, perquè va ser quan la secretaria de la vila se'n varen adonar de que allò podia continuar passant en algun moment. Jo vivia en un moment donat dels múltiples anys que vaig estar allà amb 4 noies, i un dia em varen deixar una noteta de que volien parlar amb mi a la tarda, i la noteta era: Roser, volem juntes parlar amb tu. Per què? Perquè jo no veia la tele amb elles i elles volien fer aquesta vida familiar. Llavors això per mi representa també una cosa que passava a la vila universitària, que no vivies sol com quan vius que te'n vas a viure sol i vius en un pis al mig de Barcelona. Allà el que passava és que les teves pròpies companyes o companys et feien de papes i de mames i també t'ajudaven a situar-te. Jo me'n recordo en un moment donat que hi havia una noia que es desmalenava molt, que les seves companyes parlaven amb ella i deien: estem preocupades per tu, perquè no trauràs el curs. Bueno, jo ara quan ho recordo ens feien tots una mica de policies uns als altres, i tenia també la seva gràcia. També potser era més fàcil que una persona que estava a tercer curs li expliqués a una de primer curs: escolta, que si no estudies, la mitja que et sortirà serà un cacauet i no podràs agafar-te una beca d'Erasmus per anar-te'n a Irlanda, com he fet jo. Això era més eficaç, aquesta convivència, que tots els sermons que poden fer els pares. Jo, que ara sóc mare, me n'adono
de que si jo ara he d'enviar el meu fill a fora, preferiria 1000 vegades un ambient vilatà que no un ambient anònim que no sé ni si entra, ni si surt, ni si és veritat que està estudiant mentre està allà. En canvi, la vila universitària saps que per defecte en algun moment acabarà entrant en la inèrcia de que ja la gent està estudiant.